agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Comencem la setmana amb pocs canvis en la situació meteorològica. Potser el vent sigui el més significatiu de les últimes hores. Està deixant-se sentir a l'extrem nord de Castelló, ratxes que han sobrepassat els 50 km per hora. Així, en començar el dia, també hem tingut alguna ratxeta de vent que no sobrepassava els 10 km per hora i a bona part de les comarques de litoral acabaran imposant-se les brises i el mestral ja serà història. No obstant, en les zones del nord de la comunitat, fins dimecres no deixarà de bufar. De fet, veig en aquestes imatges que s'enviava José María Bel des de Fredes, al nord de Castelló, a la tinença de Difosà, la temperatura fresqueta, 13 graus, les ratxes de vent més fortes han arribat als 53-54 km per hora. Un vent que resulta molt molest, que és molt perillós de cara als incendis forestals, per tant, cal extremar les precaucions. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat com tenim l'anticicló, ho venim comentant els últims dies, situat a l'Atlàntic, la seva posició habitual a l'estiu, a les Illes Açores, i com envia vents de mestral al nord de la península, deixa núvols baixos a tot el Cantàbric, Astúries, al País Basc, ahir tenim també aquests núvols que s'han passejat pels Pirineus, i el vent de mestral impulsa també núvols a les zones de més al nord de la comunitat. Les ratxes més fortes de vent s'han registrat al nord, a la tinença de Benifassà, a la comarca d'Esports, en punts de l'Alt Maestrat, ratxes entre 50 i 60 km per hora, la resta de ratxes entre 20 i 30 km per hora i al centre de la comunitat, inclosa a la Safor, este matí hem tingut ratxetes de 10-15 km per hora, però insistix que acabarà entrant la brisa i deixarà bufar així vent de mestral. Si ampliem les imatges del Meteosat en el seu canal visible, veurem com pràcticament tot el corredor de la Vall de l'Ebre es veuen núvols acompanyant així vent els cerç que diuen aquella zona, el mestral que comentem així a la comunitat valenciana, i també hem tingut presència de núvols baixos al litoral de València i del nord de l'Alacant, núvols de blanura que en principi també acabaran desfent-se. Les temperatures fresquetes a l'interior, en punts del nord, temperatures que fins i tot han baixat dels 15 graus, 13-14 graus hem tingut a Fredes, a Vilafranca, al Toro, a Demuz, al voltant de 14 graus a Villena o al Pinós. La resta de temperatures de zones del nord i de l'interior, entre els 15 graus de Morella, els 17 a Xaneta del Maestrat o d'Alcoi, 15 hem tingut a Utiel i 17 a Titaguas. A les comarques més centrals, temperatures prou elevades, hi havia presència de núvols baixos i, per exemple, a la Ribera trobem aquests 25 graus d'Algemesí, també de Cullera, 25-26 graus hem tingut les poblacions més pròximes al litoral, d'ací de la Safor i les capitals també temperatures entre 23 i 24 graus. Així la temperatura més alta a Tavernes de la Valldigna, amb aquests 26 graus de mínima, d'ahir passem als 25 d'Oliva, de Gandia, de Bellreguard, de Piles, de Miramar, 24 graus segons la mínima de la Font d'en Carròs i 20 la de Barx. Durant tota la setmana tindrem estabilitat i temperatures cada dia més altes. Ho comentem d'ací a un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia.
Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. La presència de l'anticicló situat a l'Atlàntic fa que el vent de mestral incidisca sobretot el litoral del Cantàbric, que pugui afectar també el nord-est de la península, el nord de la Comunitat Valenciana, però de nou tenim baixes pressions relatives perquè de nou entra calor des del nord d'Àfrica i fa que a partir de migdia sobretot es dispara el vent de llebeig, fent pujar les temperatures també així a la Comunitat Valenciana. El mapa de 1.500 metres d'altura es dona color ja morat a Andalusia, al centre de la península, ahir ja notaran les temperatures com van pujar des de l'inici de setmana, així possible haurem d'esperar a dimecres dijous per notar aquest nou colp de calor, aquesta nova ona de calor. Demà, núvols de nou al nord, temperatures de 22, 23, 24 graus a tot el litoral cantàbric. També aquest vent de mestral deixarà les temperatures relativament baixes a Aragó, a Catalunya, al nord de la Comunitat Valenciana, però de nou temperatures que demà encara es mantindran al voltant dels 32 graus a Madrid, però ja arribaran als 37 graus a la part occidental d'Andalusia, a Extremadura, a la zona central d'Andalusia i fins i tot ja tocant els 35 graus a Múrcia. Així, a la Comunitat Valenciana, de moment, postcanvis, encara vents de mestral que podran sobrepassar els 40 km per hora cap al nord de la comunitat, però al centre i al sud de la Comunitat Valenciana, ja a partir de demà de bon matí, fins i tot a última hora d'avui, començaran a entrar les brises. Demà de vesprada, encara vents de mestral cap al nord, però brises del sud-est al centre i cap al sud. Temperatures sense massa canvis, les temperatures més altes, al voltant dels 32-33 graus a les comarques més centrals, temperatures per davall dels 25 graus al nord i temperatures mínimes ben fresquetes, entre els 10, 12 o 13 graus, i en punts de la costa les temperatures més altes les trobarem al litoral de Castelló, en 30-32 graus, mentre que acaba al sud trobem temperatures un pèl per davall dels 30 graus. Amb aquesta situació, el risc d'incendis forestals demà és extrem al nord de la comunitat, on bufarà aquest vent de mestral, amb ratxes que començaran bufant entre 40 i 50 km per hora, i en conjunt, en general, hi ha que estar molt atents perquè el risc d'incendis forestals serà prou elevat a tota la Comunitat Valenciana. Dimecres encara tindrem alguna bufadeta de vents de mestral cap al nord, però en principi quedarà molt encalmat a partir de migdia i les temperatures començaran a pujar. Dijous ja serà un dia calorós, especialment a les comarques més centrals, on ja tocarem els 35 o superarem els 35 graus, i divendres espera un dia molt tranquil, vents fluixos, de xaloc, la mar molt tranquil·la i les temperatures que continuaran pujant o es mantindran tan altes com dijous. Agrosafor con Rundú, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundú Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor.